Nicola. Capellano? Ay, ay, qué bello. Ay. Mira, calla. Voltala, Que voli voltala. Reto. Irem. Mitjo, mig, Vicenç, el mig, Vinga! Caminant! Ja m'ho desmuntaràs tot, la mare que ho va parir. M'he quedat enganxat! No, no els arrenquis, eh? No els arrenquis! Tu, per sota, per sota! Per sota! Ei! Per sota, nens! Jupe! Jupe! Tomate, vinga, la prova! Vinga! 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 Per aquesta part d'aquí hi ha menys. Vale, va. Està enganxat, vale. Fort, fort! S'ha de arrossegar, eh? Perdi cop. Esteu junts, eh? Ei, ei, on? Com va? Aquí, aquí! No perdi la negra! Arrastre't! Arrastre't! Va, falta, falta. Que fot bé! No perdem. Oh, la mala! Vinga, va! Ara! A dins, eh? A dins, eh? A dins! A dins, eh? A dins, vale, vale! Ai, ai, ai! Que bonia! Veto, per sobre tota la corda, eh? Veto, tot, eh?
Geniali de molt. Sí, el guia Jupi no anem a fer altres. Hola, Judit! Sí. La sabata! La sabata! M'he quedat enganxada. La sabata! La sabata! Per sota els fils, eh? On són els fils? Aquí. Ai, la pedra. Però ningú ha fet això de vosaltres, eh? No, vinga, va. Els hi descomptaran punts. Ah, vale. Sí, sí, va. Aquí, aquí, a tope. Per sota, per sota. Estireu-se. Tu fota-li, que quedis ben bruto. Tu fota-li. Per sota, per sota, eh? Penseu que si no us embatiu us buidaran nosaltres. Com més bruts, més punts. Som-hi! Porto, hem de fer així.